Are you going to gymnastics? We are playing video games. We are drawing a house. Okay. Mis aliados sentiments, més lluny dels pensaments, hi ha un raig de llum que et mira de veritat i sempre et fa costat. Més enllà dels sentiments, més lluny dels pensaments, més enllà del que et pugui explicar, hi ha sempre l'amistat. We are singing. I am drawing. We are playing basketball.